Un informe recent elaborat per Enginyeria Sense Fronteres, Aigua és Vida i l'Associació de Municipis i Entitats per l'Aigua Pública constata que els serveis municipals que gestionen directament l'abastament d'aigua, com Taigua, presenten indicadors d'eficiència millors que els gestionats de manera privada. L'estudi es basa en 119 auditories d'eficiència hidràulica, representen més del 80% de la població del país. Els resultats mostren que en global la gestió directa presenta valors superiors en rendiment de xarxa, malgrat que encara hi ha àrees de millora, especialment pel que fa a les pèrdues d'aigua. També s'observa que el model públic tendeix a un major control sobre el servei i una millor transparència en la informació. L'informe indica que, de mitjana, les empreses públiques gestionen millor les pèrdues d'aigua, detecten abans les fuites i fan una millor inversió en manteniment de les xarxes. Per exemple, els serveis de gestió directa tenen un rendiment hidràulic mitjà del 82%, mentre que els privats se situen per sota del 75%. També destaca que els operadors públics reinverteixen un percentatge més alt dels ingressos en la millora del servei, mentre que en les empreses privades una part important es destina al benefici empresarial. El model terrassenc aposta pel control públic, la sostenibilitat i la implicació ciutadana a través de mecanismes com l'Observatori de l'Aigua. En un context d'emergència hídrica i exigència de rendiment, experiències com la de Terrassa posen sobre la taula un model replicable arreu del país.